públic vagi millorant i que se posi a l'abast de tothom, és una de les feines més maques que se pot fer des del municipi, des del Consell i des del Govern. Perquè en definitiva se tracta d'estendre un dret que tenim tots els ciutadans, i és el dret a poder utilitzar de manera lliure, de manera agradable, de manera segura, els espais públics, aquells espais que són de tots. Dins dels espais públics se produeixen tres qüestions que jo crec que són fonamentals. En primer lloc, hi ha cohesió social, la gent se coneix, se saluda, se manifesta, es dialoga, és l'espai on se produeix la possibilitat de diàleg que tant estimam a la ciutat mediterrània. També és un espai de llibertat. Aquí un se sent una mica més lliure, no només nosaltres, sobretot els adults, els infants aquests que ja juguen i aprofiten aquests espais, doncs senten aquests jocs i aquestes possibilitats d'esplaer-se de manera lliure i de manera agradable. I en tercer lloc, és un espai divers, aquí on un troba tot allò que cerca, i moltes vegades inclús allò que no cerca. Jo he trobat aquí uns espais, uns elements, uns jocs que no ni m'imaginava que existien, i m'imagino que als infants això els hi fa especial il·lusió. La garantia de que aquests espais se vagin transformant, com ha passat aquí, no només l'espai públic, el carrer principal, el parat, sense cablejat, etc., se garantia en l'aplicació de la llei de barris. Una llei que va aprovar el govern i que permet que tots els municipis de les illes puguin acudir a uns convocatoris i tenir recursos per poder fer aquestes actuacions. I aquestes actuacions són aquestes que s'han fet aquí. Per exemple, el brat. Jo els he de dir que me'n vaig avui d'aquí a Valda, me'n vaig reconfortat, perquè no fa molt vaig visitar un altre poble, no diré el nom, per no ofendre ningú, vaig visitar un altre poble que s'havia fet una actuació a la llei de barris i en vez de posar arbres havien llevat. I vaig dir, això no és això, aquí no havien quedat d'aquesta manera, havien quedat que la llei serviria i els recursos públics servirien per posar arbres. I ara que ja queda poc de legislatura, com a mínim la imatge que m'han dut d'una actuació de barris, de llei de barris, és que s'han posat arbres. Se n'han posat molts, i aquests arbres d'aquí poc tindran una bona copa, faran ombra i serviran per tots els ciutadans. També les infraestructures, eliminar el cablejat de les façanes. Això sembla que és una feina fàcil, però els que venim del municipalisme, els que venim dels municipis i feien feina en els municipis de fa molt d'anys, sabem que és una feina gairebé impossible. Posar d'acord amb les companyies subministradores, posar d'acord amb els veïnats perquè se puguin llevar els cables que encara queden en aquesta plaça però que s'han llevat de tot el carrer, això és una feina impressionant i que els seus resultats estan a la vista. En definitiva, amics i amigues, les ciutats mediterrànies són el primer àmbit, van ser el primer àmbit de la democràcia, les places, ho veiem ara en aquestes ciutats mediterrànies on hi ha conflictes, les places són els llocs de la llibertat, són els espais públics on les àgores clàssiques on se manifesta el sentiment col·lectiu d'un poble. Moltes gràcies, salut i enhorabona. Estamos esperando la presidenta del Consejo Insular aquí en Mallorca, Salinas, Mallorca. Se Salines, la
presidenta del Consejo del Ayuntamiento de Sesalines. Ciudadanos, están inaugurando el parque en Sesalines, en Mallorca. Todas las autoridades del Consejo Insular. Pues me boné la presidenta. Todos se acercan aquí a saludarla. Aquí en Sesalines. Bon dia. Bon dia a tots. Com està, reina? Vinga, què hi ha?